Hola, benvinguts a tots i totes a aquesta conferència organitzada pel grup d'estudis covellencs Amics del Castell, una conferència sobre la figura del doctor Remigi Juncà, una figura polèmica, polièdrica, força interessant i a la qual doncs, hi va dedicar una bona part dels seus anys d'investigació l'historiador i membre també de la Junta dels Amics del Castell, en Xavier Pons, justament enguany fa 25 anys que va publicar doncs, el seu llibre, que havia estat guardonat amb la beca d'investigació local de Cubelles, aquest llibre dedicat als anys del doctor Remigi Juncà, on es fa un recorregut per la seva biografia i també per la seva obra i pensament. Reiterem, un personatge molt polièdric, intel·lectual, metge i que, a més, doncs, va tenir un final tràgic, ja que als pocs dies d'esclatar la Guerra Civil, la guerra de l'any 36, fou assassinat. Per tant, connectem de seguida amb en Xavier Pons i Guillemont per conèixer en profunditat la figura del doctor Remigi Juncà. Xavier Pons, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A tu, Lolo. Moltes gràcies a vosaltres per pensar en mi. Escolta'm, setmana cultural, queda clar que bé, doncs que gràcies a les noves tecnologies, malgrat que estiguem confinats, la cultura no s'atura. Exacte. Podem explicar als nostres nets que vam fer una vegada, o igual això ha vingut per quedar-se, al tanto. Segurament tots hem descobert les noves tecnologies i sabrem trobar-li uns usos que fins ara no els coneixíem ens pot enriquir més que fer perdre. Sempre ben segur. Nous descobriments a la humanitat, mai es perd. Allò, quan es va inventar la ràdio, es pensava que la premsa moriria. Quan es va inventar la tele, penso que això és per sumar, per fer-se també més interconnectats. I tant que sí, segurament, sense cap mena de dubte. Anem cap a la figura del doctor Remigi Juncà. Bé, ara de seguida entrem en matèria, el que fa una mica doncs, aquest recorregut, aquest itinerari biogràfic, a més, doncs, òbviament també cap al seu pensament, la seva obra i pensament, però centrem-nos una miqueta en com arribes tu a la figura del doctor Remigi Juncà i sobretot què és el que suscita aquest interès. Insistim, vull dir, justament enguany que es commemora el 25è aniversari de la beca d'investigació local que se't va concedir justament per publicar el llibre sobre la seva figura. Bé, arribo a la figura per la memòria popular. Encara jo vaig poder parlar amb gent que havia conegut el doctor Juncà, de joves, perquè tingués un carrer dedicat, posat per l'administració franquista, per l'Ajuntament, el primer Ajuntament franquista, quan tothom em deia que era un abrandat catalanista, defensor dels ideals del catalanisme i de la independència, quasi de Catalunya, en aquests moments força xocant. Aleshores, aquesta doble vessant del personatge, pensant, ostres, aquest home que igual si sobreviu a la guerra hagués estat condemnat pel franquisme, és elevat pels franquistes perquè va ser assassinat a l'inici de la Guerra Civil. Això em provoca un xoc neuronal, dic, hosti, aquest personatge deu tenir recorregut. Llavors, la gran sorpresa, quan diguéssim, t'enamores d'un personatge, és que a sobre trobes el seu rastre, trobes els seus escrits, trobes escrits d'ell. Això ja va ser al·lucinant. I si a sobre trobes que va ser alcalde de Monistrol, i si a sobre trobes que va ser un senyor que se'n va anar a Xile, i etcètera, etcètera, va fer que em capbussés amb tot aquest personatge i retruc amb ell vaig descobrir la Cubelles de la República, de finals de la dictadura de Primo de Rivera i de la República, perquè jo aturo. Només agafo una mica de posterior a la guerra, que això ho podem parlar, l'any 41, quan es fa reivindicació de la seva figura junt amb el Narcís Bardagí, pel tema del passeig que s'obre a l'estació, de l'actual passeig Narcís Bardagí. Però bé, això ho podem parlar després. Diguéssim que jo entro en una aventura que és capbussar-me en un viatge a la història de 10 anys de Cubelles, que són del 26 al 36, que és quan Remigi Juncà té la seva existència vital entre nosaltres els covellecs. Naturalment, doncs una vida tan atzarosa que donava peu, evidentment, a insistir i a aprofundir, millor dit, en el seu estudi. Justament uns anys, a més que dius, clar, que permet, el teu llibre permet no només resseguir la seva figura, sinó a més, doncs, veure com és, com apuntaves, com era aquella Cubelles de la dictadura de Primo de Rivera i posteriorment doncs, a aquesta segona república. Ja ho dius, ell arriba a Cubelles dient, malauradament, en la part final de la seva vida, perquè clar, hagués hagut de viure més anys si no hagués estat assassinat. Però bé, anem al començament. Com són els seus orígens? Com era la seva família, el seu context?
El Rivitz és un cap, primer, quan neix? Neix el 1883, al setembre, a Barcelona, és un barceloní. De pare, si uns d'Olot, etc. Però bueno, això no té importància ara. Té una curiositat, que és el mateix any que arriba el tren a Cubelles, el 1883. Si volem buscar coincidències, aleshores ell comença la carrera de metge, el 1904 ja amb 21 anys és metge, el 1908 es presenta a les oposicions de metge auxiliar de la Beneficència de l'Ajuntament de Barcelona i guanya la plaça, i a partir d'aquí comença a treballar per l'Ajuntament, i tot això paral·lelament a un gran activisme catalanista. Ell, complint, que després ho podem llegir, complint els preceptes catalanistes, s'hi posa allà a on pot per promoure l'ideal catalanista, aquest ideal de nou món, de nova societat, que es teoritza amb el noucentisme i que teoritza l'Eugeni d'Ors dins del seu glossari, que és molt curiós. Eugeni d'Ors comença el 1906 a fer les seves glosses a la Veu de Catalunya, i hi ha un dels exemplars, no sé si comença a primers d'any, però cap al juny o així, hi ha un dels exemplars que estan paral·lels un article d'en Juncà amb un article de l'Eugeni d'Ors. També és curiós, Eugeni d'Ors, que també, com tots sabem, mor a Vilanova i està enterrat a Vilafranca. Vull dir que... Sí, no, m'ha dit justament això, que és un personatge també doncs, vinculat a la comarca, perquè va estar residint a Vilanova durant molt de temps, i que ell sí que farà després un pas més clar, o sigui, un pas ja cap al franquisme, sí que farà aquesta evolució, com d'altres catalanistes conservadors, que nascuts al començament de segle, que potser... Bueno, és el cas de Rivitz i Juncà, perquè no sabem com hagués acabat, sens dubte, però bé, ha donat peu una miqueta al que comentàvem, sí. Però, et diré una cosa, que com a prova de que segueix el fil aquest del catalanisme, l'Eugeni d'Ors feia molt... Per explicar-te una història, agafava un símil, la ben plantada, per exemple. Totes les virtuts de la Catalunya que volem, d'aquest ideal catalanista, el reflexa a la ben plantada. Aquella senyora de Cadaqués, que al final es creu ella que és de veritat. Simplement era un estil retòric. Però és que això també ho fa, un cop acabada la Guerra Civil, ho fa en Vilafranca. Tots els seus ideals de societat el reflecteix a la Vilafranca del Penedès, tal i qual, que per això fan fil predirecte i tal. Això ho fa el Juncà. Això fa el Juncà quan està al Monistrol reflectint quin Monistrol ell voldria, i això fa el Juncà quan fa l'homenatge al Joan Pedro i Roig, fa un gran salt, a l'any 30, el centenari del naixement del Joan Pedro i Roig, el gran indiano covellenc, fa projecció amb la seva figura, amb la seva commemoració, d'aquests ideals que ell voldria per a la societat catalana noucentista. Per tant, doncs... Tenim clars aquests ideals catalanistes, aquest posicionament, que a més, tot aquest catalanisme que comença sent doncs, una reivindicació més aviat de la llengua, de la cultura, i que l'any 1912, amb la candidatura mal anomenada dels quatre presidents, perquè en realitat eren cinc, doncs acaba fent el salt a l'arena política l'any 1902. Per tant, ell que en aquest començament de segle ja es posiciona clarament en els seus escrits, a la Veu de Catalunya. Per tant, ja comença doncs, situant-se dintre d'unes coordenades ideològiques bastant identificables. Si vols, no sé si és escaient, però podem agafar les fonts, aquestes deus que ens porten aquí, ens podem traslladar a finals del segle XIX. El cas espanyol és molt clar, 1898, la pèrdua de les colònies. Això fa entrar l'estat liberal de la restauració amb una crisi ideològica, sobretot a la generació del 98, surten doncs Unamuno i companyia reivindicant les essències del que ha de ser Espanya. Malauradament agafen una Espanya castellana, com allà aquelles essències regeneracionistes d'on ens hem d'esjuntar. Però això no és només espanyol, això també és europeu. Estem en un camí, estem a la Belle Époque, en aquesta època que estem parlant del Juncà quan ja es metge, estem a l'època de la Belle Époque, que tot porta cap a la Primera Guerra Mundial. Per què? Perquè tots els estats liberals, començant pel francès, molt personalitzat amb el cas Dreyfus, és la gran destrossa de l'estat liberal francès, és el desastre del cas Dreyfus, com volen colomar un oficial jueu, un problema d'espionatge que després resulta que és un altre oficial, i com no volen solucionar-ho. I precisament el 1898 a França és rehabilitat el Dreyfus. Tot això ens porta, el que és Europa, porta clarament a una regeneració que ells aconseguen amb la Primera Guerra Mundial, i a Espanya porta cap al regeneracionisme de l'any 98, de la generació del 98,
I a Catalunya porta a que la burgesia diu prou d'aquest estat, hem de fer un ideal nostre, hem de fer un estat que ens sigui proper. No abandonen la idea de regenerar l'estat espanyol, però a la catalana. Per això allò de l'imperialisme, que Prat de la Riba també teoritza, és des de Catalunya, amb la nostra identitat ben ferma, poder influir en el govern espanyol perquè sigui més favorable als nostres ideals. Tot això és el que porta... Ah, i una altra cosa molt important. A partir d'aquí, els intel·lectuals deixen d'estar tancats en grans torres d'ivori. Surten al carrer, sense barrejar-se amb les masses, però surten a adoctrinar les masses cap a aquest nou món. A França serà amb la guerra, hem de guanyar l'alemany, que tal, la societat alemanya també tindria la seva història, però també coincideix amb això. A Catalunya hem de sortir, hem de dominar tots els àmbits socials per transmetre la bona nova que neix amb el noucentisme que està teoritzant o està verbalitzant Eugeni d'Ors a la veu de Catalunya amb el glossari. Amb aquest caldo de cultiu hi viu el Juncà i amb aquest caldo de cultiu viurà tota la vida el Juncà, pràcticament. Fins quan arribem a l'any s'explicaré un moment que és contradictori, però ell viu d'això, a tot arreu. A tot arreu ell fa propaganda. Ell es posa a fer de mestre, es posa a militar, això sí, perdona, sempre amb càrrec, eh? Ell era molt preuat, ell volia ser president, vicepresident, ell volia el càrrec i remenar. Com em van dir a Cubells una vegada, ell deia que allà on estava volia manar i volia organitzar. Ell no estava només de numerari. Bueno, ell va estar el primer congrés de llengua catalana. Va fundar una revista mèdica, continuant amb tota la trajectòria que et deien els teòrics del noucentisme, d'utilitzar la llengua, doncs crea la primera revista en llengua catalana. Només dura 3 números, perquè també té una característica, era inconstant. També tenia aquest problema. Ell participa al primer congrés municipal d'higienisme i fa una ponència en aquest congrés, parlant de les colònies escolars i de l'urbanisme higiènic. Que això després també ho recollirà quan s'obre el passeig Narcís Vallès com un dels arguments a favor, etc. Què li passa? Paral·lelament al personatge intel·lectual tenim el personatge vital. Ell entra a l'Ajuntament el 1909, em sembla que t'he dit, no, el 1908, i el 1909 ja té un follon. Ja li obren un expedient perquè l'envien a una guàrdia, perquè el metge que havia d'estar de guàrdia no pot anar-hi, i ell no s'hi presenta. En total, com la norma ens diuen que el metge no pot marxar l'altre metge fins que arriba el nou, en total ja es va quedar aquell, ja li canviaré un dia la guàrdia. Però abans, com el Juncà era el Juncà, i ell no era humil, per dir alguna cosa, aprofita les seves al·legacions en defensa per carregar-se tot el sistema municipal de Barcelona de com funciona el sistema aquest mèdic de beneficència. Clar, li diuen de tot, no l'expedienten, no l'expulsen, li diuen de tot, hosti, vostè és un prepotent, un maleducat, que parla amb aquestes paraules dels seus caps, etc. Però ells defensa atacant, d'acord? Però no s'acaba aquí. El 1911 li obren un altre expedient. Però aquest és un expedient perquè ell sempre va arrastrant problemes econòmics. Ara fem la vida rosa, diguem, del Juncà. Sí, sí, també té els interès, evidentment. I una parella que no sabem per què li deu diners es presenta al cap del Servei Municipal de Barcelona. Diu, hosti, vostè sap on està el doctor Juncà? Deu estar al seu dispensari, no sé, de Roger de Flor, no sé on tenia el seu dispensari. No, és que he anat allà i el cap d'allà m'ha dit que fa 2 mesos o 3 que no apareix, que va demanar permís per uns problemes familiars. Bé, es lia un pollastre, enviant nota a casa seva, la seva mare diu que no sap on està, parella desconocida, no sé quan. Havia marxat a Xile. Havia marxat a Xile, pressuposo, per problemes econòmics. Perquè un senyor que havia traspassat una consulta al carrer Conde de l'Assalto, carrer Ample, una consulta que tenia oberta pel pròpia, havia emparaulat el traspàs d'aquest consultori amb les maquinàries, els ratxics, el que fos, i aquest metge també entra dins l'expedient i diu no, jo vaig quedar tal dia a tal hora per signar el traspàs i no es va presentar i les màquines havien desaparegut, l'instrumental també havia desaparegut del consultori. O sigui que ell se'n va a Xile fugint i se'n va, si vols que continuï amb la trajectòria vital,
Sí, sí, bàsicament perquè, clar, ell és barceloní, té en principi una bona feina a Barcelona, com és que finalment doncs, passa per Monistrol i acaba a Cubelles via Xile. Per tant, ens interessa moltíssim. Sí, tant. Ell, amb aquest expedient del Miss 11, acaba sent expulsat per perpetuïtat per haver-se absentat del lloc de treball i no haver justificat el per què. Apareix a Valparaíso, 1912. Oficial de l'Armada, embarcat en diferents vaixells. Ell es ven com un gran metge allà, perquè hem trobat allò, cròniques als diaris de Valparaíso, el gran mèdico de les clíniques de París, Barcelona, i jo no he trobat cap rastre ni de clíniques de París, de Barcelona, ni coses d'aquestes. Bueno, allò. Però inclús més endavant, amb un anunci de la seva consulta de Monistrol, també ho posa, això. Vull dir, ell segurament es donava una mica aires de grandesa. Que això no té res a veure amb la seva ideologia i les altres històries. Està més o menys un any a l'Armada i es fa el salt a Santiago de Chile, a la capital, on munta consulta. I allà també es posa en contacte amb tota la colònia catalana, col·labora amb la revista dels catalans de Chile, inclús arriba a ser director, però ràpidament, el 1916, ja torna cap a Espanya. Sospitem que també va tenir un problema econòmic. Però, bueno, segurament, no, tenint en compte el precedent anterior, no seria descabellat pensar això, evidentment. A Monistrol arriba i munta consulta, a fer consulta, i funda un diari, el diari Resurgiment, que crec que a l'arxiu de Cubelles vaig fer un CD, em sembla que està tots els números, perquè aquest diari me'l va facilitar una neboda de la seva dona, que la seva dona era monstrenca, que es casa allà, amb uns 30, té uns 33 anys, o 36, quan es casa, a Monistrol, i em va facilitar aquest diari que ell havia editat, que em vaig escanejar tot, i abans el vaig dir, hòstia, això hauries de donar-ho a l'arxiu municipal de Monistrol, i allà està els originals. Doncs, munta un diari on se suposa, Xavier, un diari on se suposa que hauria doncs, recollir també no? tota la seva ideologia, sí, mira, els tres fonamentals. Voleu veure el Resurgiment? Mira. No, i llavors aquí sí, aquí això, trobar aquest, això és una, per qualsevol investigador, hòstia, això és una joia, perquè pràcticament jo penso que el 80% ho redactava ell mateix. I condensava, òbviament, tot el seu pensament. Això ho funda el 17 i el 1920 ja és regidor de Monistrol. Aquí, clar, fot unes batalles fortes contra els cacics de les fàbriques, contra no sé què, perquè ell, per exemple, quan hem parlat d'aquest regeneracionisme que neix, a Catalunya es fan dos vies, fa la catalanista, però també es fa la republicana, la ruixista, que té molta influència a les fàbriques i tot això, malgrat ser gent 90% catalana, té un ressò aquells missatges del Larruix, tant levantar les faldes de les mans, totes aquestes barbaritats, que diguéssim, que podrien recordar segons quines televisions actuals de missatges crus contra la població més indefensa, entre cometes, intel·lectualment. Doncs ell és un fart de fer articles dient-los que s'han enganyat, no sé què, quantos. Però això també ho traslada aquí a les fàbriques de Monistrol. Monistrol en aquell moment té uns 3.000 habitants. És una població gran i amb fàbriques i això. Però, i també té un altre element que no se'ls fa amics, que són els monjos de Montserrat. Perquè els busca les pessigolles constantment quan entra a l'Ajuntament i és alcalde, a les pessigolles, des dels que venen les parades de Mató del camí de pujar al monestir, vol que paguin contribucions a l'Ajuntament. Bueno, diferents coses que ara no entraríem. I inclús em fa gràcia que en una nota diu, fins i tot els monjos han votat els republicans en aquestes eleccions per no votar el Juncà. Vull dir que... I amb aquest follon també crec que té un primer desengany amb el món de la Lliga, amb Cambó, perquè ell va a Barcelona i diu, ostres, ajudeu-me amb els... diguéssim, el món aquest de la Lliga, no sé si el Cambó en concret, posen al costat del monestir, no al costat d'ell. Això sembla clar, és que ser representant a Monistrol de la Lliga d'una manera o d'una altra i enfrontar-te amb les fàbriques, no? amb els empresaris, podríem dir, amb els propietaris de les fàbriques, i a més, doncs, amb l'Església no acabava de lligar gaire, mai millor dit, això de la Lliga. És que arriba a ser alcalde, queden empatades les dues candidatures, i és alcalde per sorteig. Ah, per sorteig? Per sorteig, això que vam veure ara últim, també hem vist per aquí
Sí, Olivella va ser per un regidor i hi havia algun poble de l'Alt Penedès que també s'ho van jugar una moneta a l'alcaldia, crec que Santa Fe. Allò que van fer un nen, un nano que vingués, dins de la bossa, el nom de qui havia de ser alcalde. Bé, això és a part. Però té tant ego que aquell mateix any li organitzen un homenatge de tota la gran gestió, perquè a veure, ell porta moltes propostes de clavegueres, tot això, el seu programa, inclús comença a elaborar, que els republicans se li queixen. Ah, però tu estàs aprofitant de coses, això de les clavegueres, havíem començat nosaltres a fer el projecte, no sé què, quantos. Però bueno, s'organitza, diguem, per veure una mica quin és el caràcter d'ell, s'organitza un homenatge. I, m'han regalat una vara de mando, d'allò de pastor d'alcalde, no? Vale, perfecte, bueno, amb les seves disputes, amb els seus articles punyents, però ell amb Esquerra no en tenia, arriba la dictadura del Primo de Rivera, s'ha acabat el Junca alcalde, clar, els altres tenien ganes de fotre-lo al carrer, es queda a viure a Monistrol, li estan buscant les patxigolles per temes econòmics a l'Ajuntament, que si, bueno, lo típic, que si tal, hi ha una instància que ell entra l'any 24 a l'Ajuntament que demana els números del seu últim pressupost i els números del pressupost ja un cop ell ha estat fora perquè comparin. Bueno, té un follon inclús i li foten una demanda per injúries que Sana Cubelles ha d'anar a l'Audiència de Barcelona a declarar per aquest tema, però Masquerra no en tenia. Aleshores, no sé com, crec que algun parent, algun amic tenia Vilanova i la Geltrú que li diuen que a Cubelles falta metge, no hi ha metge municipal. I aleshores, preparant això que estem fent avui, he trobat, que no havia trobat com vaig fer el llibre, la notícia al diari, a La Vanguardia, crec, conforme ha llegado nuevo el médico a la población de Cubelles, bueno, no diu famoso, però tal, prestigioso, Remigi Juncà. Doncs ell, el setembre del 26, ja el tenim a Cubelles. Clar? I ell, el lloc on arriba, un lloc ja s'hi posa, a tot arreu. Ell arriba, està com interí, crec, i l'any següent, el 27, és quan surt l'anunci al butlletí oficial, conforme es crea la plaça de metge inspector de l'Ajuntament de Cubelles. Bueno, que la guanya ell, perquè jo crec que és allò típic, que es crea la plaça un cop per la persona. I un cop aleshores instal·lat a Cubelles, comentes que clar, que evidentment no es queda quiet, que comença doncs, a involucrar-se aquí i allà. Quins són els principals moviments que fa, les principals entitats o col·lectius amb el que ell comença a interactuar? Em deixes que parli, si tenim temps, et deixes que parli l'època? Tinc una crònica de La Vanguardia que algú de Cercle Cubellent era el periodista. Això tinc ganes de consultar La Vanguardia si tenen els arxius, perquè parla sempre del Cercle Cubellent i, no sé, igual era el mateix el Tonet, no sé, bueno. Un article. Em fa gràcia perquè està parlant de la Setmana Cultural d'aquell moment, que coincidia amb les festes de Pasqua. Diu, muy brillantes resultaron los festejos que para celebrar la Pascua de Resurrección organizó el Círculo Cubellense. De este local salió el sábado de gloria por la noche el coro La Espiga. La serenata de presentación fue dedicada a l'alcalde d'esta villa, don José Montaner. Aprofitaré per explicar. José Montaner és l'alcalde que nomena, diguéssim, no nomena, que entra en la Unió Patriòtica, diguéssim, el partit aquell de... El partit de Primo de Rivera, que Unió Patriòtica, que els diem els copins. Primo de Rivera. Sí, els diem els copins perquè era PUP, Partit d'Unió Patriòtica, i els eren coneguts popularment com els copins. Doncs és aquest alcalde, estem parlant, estem a l'any 28, ell ha arribat, el Juncà ha arribat al 26. José Montaner, habiéndose reunido para escucharla, numeroso concurso alrededor de su residencia, o sea, anava a cantar de caramelo l'alcalde, el qual tributó al finalizar las diferentes composiciones entusiastas, aplausos a la pericia del director, senyor Mestres. Joan Mestres, que va ser després alcalde per Esquerra Republicana, però que era regidor amb aquest Ajuntament pupí. Que això... Sí, el Joan Vidal això també ho ha treballat sovint, no? que segurament ell es decanta que, com que ja havien tingut experiència de govern en aquell moment, doncs mira, el seu Cubelles és un poble petit, deurien optar doncs, per la gent que ja tenia aquests coneixements. Però clar, tot això són... Això no ho hem dit, però estem parlant d'un poble de 700 habitants, aviam. Sí, clar, 700 habitants. La gran política passa pel matís de les personalitats
Però després és cert que durant els anys de la República serà una acusació recurrent per part dels partidaris de la Lliga. De Catalunya li diuen cacics, li diuen de la dictadura, bueno, li diuen de tot. Sí, sí, partidaris de Primo de Rivera. Exacte, vull dir, aquí s'aprofita tot, diuen, no? Per la gent que no és conscient, ara ensenyaré com era el poble on arriba el Juncà i on estan passant aquestes coses. No sé si es veu bé. Es veu fantàsticament, sí, sí. El nucli, allò que coneixem ara com a nucli antic... Fins al Turonet, amb l'església, el castell... Correcte. 600 habitants i com diu l'estudi que va fer la Diputació, un poble de costa que sembla de muntanya. Per la tipologia arquitectònica, inclús de teulades, que no hi ha teulades planes, totes són dos aigües, etc. Doncs, amb aquest poble arriba aquest senyor que ha estat a Xile, que ha estat a Barcelona, que s'ha barallat amb el cap dels metges de Barcelona, que ha fet tot això, que ha estat en contacte amb tots els congressos haguts i per haver del noucentisme naixent. Doncs, vale, doncs aquí és on estem. Llavors, continuen les festes aquestes de la Setmana Santa. El lunes, con tiempo primaveral y sin igual entusiasmo, efectuó esta agrupación su proyectada excursión a Montserrat. Això em fa gràcia. No té res. A Montserrat. Tomaron asiento en dos magníficos autobuses unos 50 individuos, los cuales regresaron en extrema satisfechos de las visitas efectuadas y del viaje, llevado a cabo sin el menor contratiempo. Estic segur que aquí els juncalis deuria dir hasta la ruta per on anaven per anar a Montserrat. Clar, s'ho coneixeria bé, evidentment. Inclús aquí que parla i aquí no. En la tarde del domingo, estem al diumenge de Semana Santa, hubo baile en este círculo, siendo la animación la nota característica. Ara ve el Juncà. Por la noche tuvo lugar, en obsequio de sus socios, una velada teatral a cargo de su sección dramática, que actuó bajo la inteligente dirección del distinguido señor Remigio Juncà. Inteligente. Inteligente. Con una labor de conjunto envidiable y una presentación escénica esmeradísima, consiguieron dar el realce debido al magnífico drama guimeriano La Festa d'Orlat, al vivir intensamente los variados personajes que forman la obra. Empezó la velada con la bonita comedia L'encís dels 18 anys, que fue muy del agrado del público. Como fin de fiesta, se organizó un baile en las que se entregó la gente joven hasta altas horas de la madrugada. Plácenos felicitar a la Junta Directiva del Círculo Jubellense, que es el mateix que creo, así como a todos los miembros que cooperaron al mayor esplendor y lucimiento de estos festejos. Estem al 13 de 1928. Estem a la època en què Juncà és amic de tots. És amic de tothom. I aquí veiem que ha fet de director de teatre d'una obra d'un dels referents de catalanisme literari, com és Àngel Guimerà, el gandraienc. Exacte. Perquè ell utilitza el català. A Monistró, per exemple, quan arriba a l'Ajuntament, imposa el català. Segurament aquí és una crònica, això, de l'avantguàrdia, però... Aleshores, Xavi, ja per anar una mica situant-nos encara en aquesta part final, per tant, ell, ho acabes de dir, cau, d'entrada, al principi, cau bastant bé al poble i és amic de tothom. Què és el que es comença a trencar una mica? Com es comença a trencar aquesta relació amb una part significativa del municipi? Deixa'm dir només el titular. I tant, i tant, i tant. Ell, a l'any 30, és jutge de Cubelles, jutge de Pau. Això no ho he seguit, el fil. És un dels arxius que em faltaria... Vaig parlar amb el Pineda una vegada, però, bueno, em faltaria esbrinar, perquè aquí potser em tens una de pistes de com s'enverinen les coses. És jutge de Pau, segons com ets, i aquest home potser de mà esquerra no el tenia. És un càrrec, en principi, és un càrrec de consens i que ha de generar Pau, òbviament. En aquest moment, el moment, vull dir que no devia tenir oposició. I mira si la teva oposició, que ja arriba al setembre i a l'octubre ja li pugen el sou. Ah, doncs, per tant... A sobre de 6.000 pessetes a l'any li posen un 30%. Vull dir que ell era tot a favor. El cercle Covellenc aquí dient-li, hòstia, que ve el Juncà. Vale. Llavors, més moments de consens. Ell participa en el grup cultural ja, fa una presentació d'un senyor que ve, que és un actor i autor, i feia una conferència temàtica Covellenc. Organitza, o és un dels organitzadors, o l'organitza tot, l'homenatge al Joan Pedro i Roig, publicant aquella publicació que es diu Espurnes. Molt interessant. Ens diu moltes coses d'ell. Organitza, ell envia un telefonema, que l'hem trobat a l'Arxiu Nacional, des de Cubelles, felicitant el Macià
per ser president de la Generalitat. I el maig del i el 10 de maig de l'any 31 visita Macià a Cubelles. Ell també organitza la rebuda amb totes les nenes de l'escola i tot això. Vale? Què passa? Me'n salto coses. Arribem a l'any 32. El senyor Juncat no va ser una altra cosa que pujar la quota de conducció. La quota de conducció és el, diguéssim, el cànon que pagaves per tenir, per anar al metge, diguéssim, no haver de pagar. Tenies una conducció que es deia, entro malament, entro bé, i ell te tenia. Llavors puja la quota. Aquí, si li esborren, no tinc la prova documental, jo crec que si li esborra tot el Cercle Covellent, la banda aquesta. Pensant que ell arriba a un poble que és majoritàriament republicà federal i ell és, diguéssim, nacionalista o noucentista. El noucentisme amb el món del camp xocaven, perquè l'ideal del noucentisme era la Catalunya ciutat, com diuen ells, de cada poble fer un carrer de Barcelona, per això a cada poble hi ha un telèfon, fem una escola, i ell vol això, i escolta, i l'Abdó Almirall, que seria un representant, un intel·lectual representant de l'altra banda, el que estan és que, hòstia, costa moltes suors treure les càrregues de vi cada any, costa moltes suors despedregar de terrenys per plantar vinya, no em vinguis en segons quines coses, vale? Ell puja la quota i aquí, si tenim temps després, llegiríem una carta del seu, escrita per ella amb una noia que vaig parlar amb ella, que havia estat vivint a Cubelles un any per termes de salut i té totes aquestes correspondències. I aquí comencen els lius. Políticament ens trobem que, acabada la dictadura del Primo, nomenen, es carreguen els ajuntaments, diguéssim, els ajuntaments dels pupins, i nomenen, agafant els màxims contribuents i regidors ja escollits anteriorment per votació, i llavors nomenen el Narcís Bardagí d'alcalde. En el Narcís Bardagí jo crec que s'entenia. He trobat una, amb aquelles, quan s'emmerda molt la cosa, allò que dèiem que els acusen de ser partits de dictadura, també trobo que el Narcís Bardagí, quan li convé, està bé amb el metge, quan no convé, no està bé. Però és que amb el Juncà penso que era difícil estar bé sempre, però bueno. Però és un ajuntament a favor. El Juncà fa un informe com a metge, com a inspector de sanitat, un informe favorable a l'obertura del carrer que va a l'estació, de la Rambla, a la que diem, que es diu ara Narcís Bardagí. Això ho fan abans d'entrar ell a l'Ajuntament i com a alcalde és quan es comença i es trenca, aquí, amb la foto que t'ensenyen que no està trencat, es trenca la paret i anem directes cap a l'estació. Què passa? El Bardagí, per l'article 29, continua d'alcalde un cop fetes les eleccions del 12 d'abril del 31, el 14 es proclama la República, el Juncà participa en llançar les fotos del rei pel balcó, el mestre Arnau li diu, escolta, Remigi, això es pot fer? Perquè agafa la foto de l'escola també la llença i foten una foguera, bueno, coses d'aquestes. Això és els finals, diguéssim, d'aquesta història. Avanço. Arribem a l'any 33, la Generalitat diu, hòstia, no pot ser aquests ajuntaments de l'article 29. Llavors es nomena una junta gestora. I amb aquesta junta gestora fan president el Ramon Estalella i Romeu, un home del Cercle Covellenc, d'Esquerra Republicana. Ja no és un dels nostres. Què passa? L'any 34 hi ha un accident a la carretera. Hi ha un accident, però és terme de Cunit. I el Juncà diu que ell no hi va, que no li toca, que a ell no li paguen per allà, que no sé què, no sé quant. Encara que després diuen que ell finalment va anar. Però l'Ajuntament s'agafa, aquest Ajuntament ja en contra, ja que no està conductats, que estan treballant amb un metge de Vilanova, que també té una altra guerra oberta amb el Col·legi de Metges, perquè en teoria no pot, un metge que no viu a la població no pot atendre aquella població. Hi entraríem si tinguéssim temps. Doncs s'agafen amb aquesta excusa, li obren un expedient, recordem a Barcelona, i l'any 34 és destituït del càrrec de metge inspector de sanitat de Cubelles. S'agafen aquest
aquesta qüestió professional, no? De no voler atendre doncs, una persona que havia patit un accident perquè estava allà en el terme municipal de Cunit, però això l'Ajuntament no és gens ben rebut i segurament és el pretext. És l'excusa, no? És l'excusa per tota la discrepància. Ell tenia ganes, ja li tenien ganes i aleshores doncs, aprofiten aquest fet. Si és cert que ell va anar finalment a atendre'l, diríem que això com una amonestació hagués quedat com el primer expedient de Barcelona, que era una amonestació. Si la cosa hagués estat més suau, segurament la amonestació hagués quedat, però no, va anar per totes. Però la història del nostre país és tan enrevessada que passen els 13 d'octubre de l'any 34, amb el que empresonem a tot el govern de la Generalitat, a no sé quants càrrecs públics, etc. A Cubelles arriba tard, la represàlia arriba tard, arriba el novembre del 35, que diuen fora, sobretot fora l'Estanella, hi han dos regidors, i un altre. I nomenen un nou regidor que es diu... Perdona, m'he oblidat una cosa. Entre mig d'unes eleccions, al gener del 34 hi ha eleccions municipals i el Josep Mestres i Avinyó passa a ser alcalde. I també està de regidor el Ramon Estalella. Aleshores, Esquerra Republicana. Esquerra Republicana. Llavors se prenen els 3 d'octubre i l'any següent, el 35, quan arriben aquí, diguéssim, les conseqüències, fan fora el Josep Mestres i el Ramon Estalella de l'Ajuntament i nomenen un senyor que ningú l'havia escollit mai, que és el Josep Rubirosa i Guasc. Que es produeix un fenomen estranyíssim, que és que els tres regidors, diguéssim, que tenen la majoria ara a l'Ajuntament, enfront dels dos que queden a Esquerra Republicana, que són el Bardagí, el Rubirosa i el Florenci Fontanals, em sembla, no estic segur. Sí, Florenci Fontanals Vivó. Però Rubirosa i Bardagí, no sé per què, és un fil que algú, diguéssim, diria que ho investigués, seria interessant, no es voten entre ells. Decideixen qui serà el segon, el Florenci Fontanals és home de consens dels altres dos, però primer, ja que no es posa d'acord, surt provisional el Bardagí, però després es torna a convocar un altre ple per allà, i no, llavors el Florenci Fontanals el que fa és canviar de vot, perquè els d'Esquerra sempre s'abstenen, canvia de vot, i al final convenç el Bardagí i fan el Rubirosa, el fan alcalde. Però entre mig de tota aquesta història hi ha una guerra també estranya. Però què fa el Rubirosa només arribar? Restitueix immediatament el Revis i Juncà, que prèviament havia estat un altre cop nomenat jutge municipal per les forces que estan governant la Generalitat, que no són gens... són aquells que tant ell havia combatut, la CEDA i els radicals. O sigui que el més autonòmic que veien de Catalunya segurament era, no sé, una sardana. Vull dir, eren totalment en contra de tot el seu model i es deixa nomenar jutge municipal per aquesta administració. Això, diguéssim, això és la contradicció més grossa que jo veig, però ens oblidem els factors humans que a vegades en polítiques municipals són molt difícils d'esbrinar. I aquí, només per tenir càrrec, que hem dit que li agrada molt els càrrecs, aconsegueix això. Aconsegueix ser un altre cop el cap de la Junta d'Ensenyament. No sé quines funcions tenia, però torna a ser d'això. Sí, és una restitució, podríem dir, no només professional, sinó també, entre cometes, social, que comença a adoptar... Però és totalment dividit. No. Aquesta restitució no ve per unes eleccions, ve per haver detingut un problema 155 de l'època, per dir que ens entenguem ara, en paraules d'ara, i aleshores, amb una carta particular, diu, ja sóc jutge, ja torno a ser metge i ja torno a ser el cap de l'ensenyament. Només em falta ser rector. Que si s'ho proposa, vés a saber. Exacte. Vull dir que li agrada molt això i manar i tot això. Aleshores, què passa? Això estem al 35. A l'any 36... Sí, és un moment de gran conflictivitat, sí. Comença la guerra programada, però el febrer guanya el Front Popular. El guanya el Front Popular. Tot això que ha fet aquesta 155 ho eliminen, restitueixen els regidors anteriors, els que han estat expulsats. Torna el Ramon Estalella, però no torna el Josep Mestres, perquè s'ha anat a viure a Vilanova. Per tant, sí. L'alcalde, el Ramon Estalella. I entra ràpidament, al cap de 4 dies, entra un escrit de tot de Covellencs dient que no volem el Revis i Juncà de metge. I el tornen
a expulsar, a fer fora. Tot això ja ens precipitem el 18 de juliol, que comença la guerra, i com tots sabem, sospito, jo crec que ara sospito, al cap dels 25 anys sospito, que ja, quan passa això del febrer del 36, de les homes eleccions que van a guanyar els que ell no s'entén, havia decidit marxar, sospito que havia decidit per un escrit que trobo al butlletí del Col·legi de Metges, que si quan sigui o no ho podem llegir, penso que ell tenia pensat marxar, la seva senyora ja no hi era, estava a Monistrol, etc. No sé, una sospita, que potser, si, encara que no hagués passat la desgràcia de l'inici de la guerra, ell hagués marxat. En tot cas, sí, fonamentada. Deixa'm ensenyar, deixa'm ensenyar el personatge, ara no el trobaré, aquí. Per la gent que no el conec, és el carnet de Col·legi de Metges quan està a Cubelles. Sí, sí, aquí li veiem perfectament la cara i tant. Sí, sí, sí. Parlant d'aquest personatge, ara li posem cara, Sí. Només té 10 anys, només té 10 anys a Cubelles. Però és que ell va estar anys a tot arreu, vull dir, va tenir una vida molt d'això. Perquè ell mor amb 50... Jo crec que té 55, una cosa així. Sí, 56. Si jo... 53 anys. Sí, sí. Aleshores, deixa'm dir una nota. L'any 41, el programa de Festa Major, amb allò, si diem quins són els problemes que es troba a Cubelles amb aquests convulsos anys 30, per un son, el tema urbanístic. El Bar de Gí decideix fer obrir aquest carrer, ell promotor amb un altre senyor i... També provocarà alguna polèmica, això. Vull... Una idea ja del turisme. Primer ho ven com el camí recte d'anar a l'estació, no pel camí vell de l'estació, que és una mica revesat. Camí recte, però ell està pensant, perquè està en la memòria, que aquells terrenys al voltant del camí poden ser una estació balneària per turisme. El Junquera, un gran defensor del turisme, perquè el promociona també a Monistrol. Però què fa el Bar de Gí? El pressupost d'un ajuntament de 700 habitants per fer aquesta obra era molt escàs, molt minso, i ho diu el que fa l'informe, l'arquitecte fa l'informe, per fer això. Doncs què decideix? El pressupost del 31 i el 32 fa allò que diuen els Jornals de Vila, no sé si l'havien dit aquí. Jornals de Vila és allò, tots els majors de 18 anys fins als 50 anys que heu de fer tants jornals per obrir aquest camí. Hòstia, la gent diu, a mi, jo que sóc pagès tal, què m'aportarà això de riquesa? De portar els marquesos del Ferràs, els Travé, no sé què, que són dels propietaris que s'han afectat per aquest camí. Mira si hi ha enfrontament que per dues bandes, l'Abdol Mirall i el Remigi Juncà ja llencen la idea. Ja veuràs quin nom li foten en aquest carrer. L'Abdol Mirall diu, ja veurà què voldran posar, el nom del marquès del Ferràs, vaja nom, marquès del Ferràs. Diu, això s'ha de posar... Guancer, que és un dels republicans de Vilanova, i alguna relació crec que tenia amb Cubelles, que al final li van posar Pi Margall, diguéssim, Pi Margall, sí. La patum del republicà federal. I per altra banda, amb aquesta carta privada que li envia aquesta noia, diu, ara s'estan barallant, a veure quin desastre de nom sortirà per aquest nou vial que hem obert fins a l'estació. Aquest és un. I segon, deixa'm només citar-ho, segon problema, el tema rebessaire. Això s'enverena. Una de les grans il·lusions del món del camp, quan arriba la República, és solucionar el tema dels contractes de conreu de la rabassa morta. Què passa? Bar de Gí és propietari. Els Rovira són propietaris. Tenen conflicte amb els seus parcers. Rabassaires. Parcers. Un dels parcers del Bar de Gí és un tal Raspall, que també és el cap de la zona dels rabassaires. Se les tenen. Li assalten el lloc. I què passa? L'any, agafant-se amb els fets del 6 d'octubre, quan ve l'administració aquesta més en contra de la Generalitat, tots aquests propietaris, això està ja llistat, els treballadors van llegir, alegant que els volen treballar ells directament les terres, volen recuperar i volen fer fora els parcers. Entremig ja no entrarem el problema de Mas d'en Pedro, que és venut com un enfrontament entre propietaris i rabassaires. Sí. Això va enverinant, tot això va enverinant, i el Juncà, que és un tio entremig, i que ja només es parla en la meitat del poble, doncs tenia mala sortida. Paral·lelament, va fotent denúncies als metges que venen de Vilanova a atendre gent, que considera que no... I certament es veu que no tenen dret si no estàs residint a la vila. És un món
com el país. És un referent del país, un moment trist, eh? Malgrat tota la... És una situació, en tots els sentits, molt, molt complexa, molt complicada, amb una conflictivitat social immensa, vull dir que, evidentment, per molts factors tot això acaba desembocant en aquesta guerra que esclata el 18 de juliol, però que ja es comença a gestar amb el triomf del Front Popular al febrer del 36. I aleshores, Xavi, per anar tancant, independentment que després puguem llegir algun dels seus textos, però per anar tancant, què és el que se sap de la seva mort? Jo sé que han anat sortint més coses. Jo, el que em van transmetre, no sabria ni dir qui, però el que em van transmetre, ell, jo crec que... Quan obren el tren, ara no recordo ben bé la data, quan es torna a obrir el servei ferroviari, potser el 23, no sé, de juliol, quan sigui, ell se'n va a l'estació, agafa el tren per anar-se'n cap a Monistrol. A la seva cartera, que vaig poder consultar gràcies a la neboda aquesta, portava una carta dirigida al Comitè de Defensa, que diguéssim nomenen per dirigir Cubelles, que s'acomiada, que agraeix molt, que renuncia a la plaça de metge i a tenir consulta a Cubelles, que se'n torna, se'n va, i les agraeix molt, etcètera, etcètera. Diuen que a l'estació l'agafen, se l'emporten cap a Vilanova i cap a l'alçada de... com es diu la masia aquesta que hi ha les dues? Mas Escarrer, cap al bosquet aquell de Mas Escarrer, la metrallen. Però es veu que no queda mort del tot, el porten a Vilanova i mor a Vilanova. Mm-hmm. Diguéssim, això és el que menys importaria. I Xavi... No he trobat el seu... No sé si estan... Diuen que alguns que estaven enterrat a Vilanova, no ho sé. I Xavier, tu sempre has defensat que bé, que era un personatge, doncs, com molta gent al país, que es va situar que per la seva ideologia, però també pels conflictes que va tenir al llarg de la seva vida, doncs hagués guanyat qui hagués guanyat el conflicte o hagués passat malament. Jo penso que sí. A no ser que hagués fet una gran renúncia als seus principis. Òbviament. Però d'entrada... Abans hem anat a l'Eugeni d'Ors, però és molt diferent. L'Eugeni d'Ors ja se'n va cap a l'any 20, ja se'n va cap a Madrid, perquè quan mor a Prat de la Riba no s'entén amb els nous càrrecs de la Mancomunitat, etcètera, etcètera. Però jo penso, haguessin vingut gent de Monistrol, etcètera, a denunciar-lo. Quan s'acaba la guerra no fem un oblit. Al revés, la dictadura s'encarrega molt de fer present qui mana. I ser molt repressiva i molt forta. Els grans valors que li destaquen en aquest programa de Festa Major que us he explicat de l'any 41 és que ell és, aposta per... O sigui, llegint entre línies ens diu que això era un conflicte dins de Cubelles. Quan aquell programa de Festa Major de l'inici del franquisme diu ara s'han acabat els enganys, no sé quantos, ara per fi allò que van idear el Narcís Bardagí i el Juncà i tal i qual, s'ha pogut tirar endavant, s'ha tret la vena dels ulls als cubellencs i han vist que el futur està per aquí. Quan has de reafirmar tant això, jo sóc dels que penso que era el que generava molta polèmica. Aquí hagués pogut venir gent de Monistrol i hosta, aquest tio era un abrandat o no sé què, no sé quantos, o alguns enemics que va... Penso que un dels metges que ell va empaitar de Vilanova després va tenir alguns càrrecs posteriors amb la dictadura. Penso que per aquí hi haguessin buscat les pessigolles. O els monjos de Montserrat, no sé, per dir. Ell es mullava molt i no tenia molt poca mà esquerra. I no es protegia, diguem. Un personatge, doncs, com dèiem, polièdric, fascinant, digne d'aquest estudi. I bé, doncs, per anar acabant, Xavier, que et semblaria si poguéssim, doncs, no sé, rescatar algun dels seus textos o alguna... Una idea amb els seus ideals. Ell, això mateix, ho podem concloure amb això, amb un resum dels seus ideals també, sí. M'hauria agradat llegir aquest text que et deia que l'escriu a la noia, però bueno, igual ens fem molt pesat. No, el podem llegir també, el podem llegir, tant, vale. I tant, sí. Buscaré, el tinc per aquí, ja el tinc aquí a punt. Vale. Deixa'm dir això de les idees, però és molt curiós, això és dins del catalanisme. El catalanisme, inclús amb el president Pujol, l'any 18, recollint aquells ideals del noucentisme, ideals, voluntat i acció. Hem de tenir un ideal. Quin ideal tenim? La Catalunya ciutat, la Catalunya noucentista, la Catalunya ordenada, la Catalunya moderna, que podem anar pel món. Aquest és l'ideal. Però amb un ideal no et quedes sol. Has de tenir la voluntat. La voluntat contra mar i marea, que diguem. Contra tot, contra qualsevol cosa.
pedra picada. Aquí s'ha de parlar català, doncs, faig una revista en català. Aquí vaig a un congrés, faig la ponència en català, com van fer, fer els presidents de l'Ateneu, del Col·legi d'Advocats, prèviament, no? I l'acció. No pots quedar tancat, sinó has de ser, has de portar la bona nova arreu, on te la demanen i no la puguis imposar. Això ho escriu ell a un ressorgiment que t'he ensenyat abans, l'any 18. Bé, vendre els fons, no s'ho inventa ell, vendre els fons. Hosti, agafem a les Purnes el document que fa, la publicació que fa per l'homenatge pel centenari del naixement de Joan Pedro Roig, que també fa amb l'Abdon Mirall, o sigui, també participa en poesia i coses. Hosti, i fa, qui és? Amb allò que dèiem de l'Eugeni d'Ors, que reflecteix en un personatge amb la ben plantada, ell ho reflecteix amb Joan Pedro Roig. El Joan Pedro Roig que tenia? Va tenir ideals de jove, va tenir voluntat, guió, acció, i va tenir amor. Aquí modifica una mica, posa el tema de l'amor, a l'amor a la pàtria petita, a Cubelles. Però ell va tenir ideal, de jove ell volia prosperar tant, es volia quedar amb aquest poble tan petit, se'n va anar a Cuba. I va tenir la voluntat, que fins que va aconseguir l'acció, i va tenir l'amor de portar riqueses i portar benestar a Cubelles. Hòstia, acollonant. Un parèntesis, un logo que podríem utilitzar per Cubelles, diu, ho diu el Juncà amb el seu escrit, que el Joan Pedro Roig sempre deia Havana, París, Cubelles. Igual que Reus, París, Londres, nosaltres hauríem de dir Havana, París, Cubelles. A l'Havana faig els doblers, faig els calés, a París m'ho passo bé, però a Cubelles tinc la meva pàtria. Ho trobo collonat. I deixa'm acabar. Això no s'acaba l'any 30 d'Espurnes. Ens anem a la fundació del Jordi Pujol, ara tancada, després del merder que o sigui, després d'explicar, després d'explicar aquests ideals no surtis amb una deixa. Va. Surt que amb la seva fundació ell feia un reportatge que diuen joves amb IVA, IVA baixa A. I l'IVA què volia dir? Ideals clars, valors sòlids, actituds positives. Hòstia, tenim més de 100 anys de catalanisme que va arrastrant tot aquest moviment. I de moment, penso jo particularment, cap altre moviment ha pogut trencar la potència d'aquesta història. Per això, aviam, quan algú diu si volem que la gent se senti molt catalana, la sanitat ha de funcionar molt bé. Hòstia, no podem tenir la sanitat com la tenim. Jo és el que penso. Jo vull un país que funcioni. Com un país que funcioni, la gent se farà d'aquest país. Això és el que deia el Pujol, però clar, ens ensorrana. I si vols, acabem. Si haguéssim YouTube i tinguéssim imatges d'ell, posaríem ara un vídeo, però com no tenim els seus escrits. Si veus que m'allargo... No, sisplau, acabem aquest escrit. Ara es queda la lletra d'en Remig i Juncà. Cubelles, tal i qual... Aquesta és la seva lletra. La lletra. 12 d'abril del 32. 32. Aquí ja tenim merders, I això és la seva assignatura. Remig i Juncà, que la té des del primer dia la fa igual, és curiós. Doncs un any després d'aquelles eleccions municipals que acabaran desembocant en la República, el Remis Juncà escriu aquesta lletra. Té una carta que té pollons. Hi ha zones censurades, me les van donar en típex, Ja, vull dir que... a qui l'escriu? L'escriu a Gertrudis Armengol, que l'any del 30 al 31 viu a Cubelles, és una de les noies de famílies estiuejants. Perquè malgrat que estem venent que Cubelles ha de ser turística, ja tenia famílies estiuejants. Sí. Ja es feia la festa a la Mercè d'acomiadar els estiuejants. Però eren estiuejants molt dins del que era la vida del poble, no del turisme que coneixem ara, diguem, no? Eren molt vinculats amb el poble. Aleshores diu, senyoreta Gertrudis Armengol, Barcelona, Cubelles, 12 d'abril de 1932. Apreciada amigueta, vaig rebre la teva carta i molt content de que es recordi de nosaltres. Però noia, he passat 3 setmanes a un mig poble menut al llit. Parèntesi. Aquí no té una pandèmia perquè no era mundial, però té una passa, ja continuarem, vull dir que això també lligaria amb les circumstàncies actuals. Tothom és tossegant i estornudant, i milions de microbis saltant de boca de l'un a l'altre, de l'una a casa de l'altre. I el que avui està bo, demà ja geia. Total, que si no arribo a tenir tot el poble, que si arribo a tenir tot el poble conduït, aquí ja no ho té la meitat, em penso que jo i tot hauria agafat un mal fuig. De tant anar d'una banda a l'altra, amb un pam de llengua fora, no ha passat cap desgràcia. Els malalts s'han curat i ara tinc repòs.
dels altres també hi ha, dels altres vull dir de l'altre metge, de la gent que porta l'altre metge, dels altres també hi ha hagut un moviment de malalts gros i de nit han tingut d'anar a Vilanova pel metge i fer consultes. I què és això? Censura. I fan el tossut. Alguns, hi ha els noms que tenen el tossut, però no el sé. Fan el tossut mentre la possessió va per dintre. Aprofito, doncs, el lleure per escriure't. Fora de la novetat del xarampió, la passa aquesta de xarampió, no passa res que valgui la pena. De comentari. Els borrells cada dia més tossuts. Els socis de la Salvadora apunten al fregar. Bon rotllo. Bon rotllo, sí. A la cooperativa. I perden 500 pessetes. Després se sap que el metge de Vilanova els ha demanat 100 duros més. Un altre dia entren els lladres a Cal Antonet, cafeter. I després es sap que el metge de Vilanova vol cobrar els extraordinaris. És a dir, que fora de Terra de Trèmols tot el demés passa així. Ah, també s'ha notat que a molts clatells hi penja i neix llana i que els més vius ja els hi penja per l'esquena de tanta que en diuen el clatell. Bueno, fort, eh? Jo fresquet i alegret. Ara s'ha casat el metge de Calafell i tinc que anar a fer-li la substitució. A fer-li les visites a aquell poble. I així se'n vaig divertint, esperant l'estiu i la vostra vinguda a Cubelles per a riure de gust. I diu dels qui riu, no? M'ho han tatxat. Ja està acabat... Ah, mira, aquí surt allò. Ja està acabat el passeig nou. Falta batejar-lo. Em sembla que el sortirà algun esperpento de nom, que també farà riure. Encara fa fred, l'estiu triga molt i després ens ofegarem de calor. Nosaltres, per tots bons, la nostra mainada no ha agafat el xarampió. Entenc, la nostra mainada entenc els que ell cuidava, digues, els que t'hi ha conduït. Molts records als teus pares i germaneta, de part de la meva senyora i meva. I tu rep del teu amic, tal, Remis i Juncar. Sí, això... Doncs que... ell, no és ell interpretat, ell ha estat pur. Queda clar que de mà esquerra no tenia. Una nota prou clarificadora del que era el seu caràcter. Pot a caldo mig poble. Però bé, doncs, és un personatge molt agraït que et fa conèixer molt bé com eren els rerefons de Cubelles d'aquell moment i haver trobat que ell va publicar una revista que ha fet escrits a... Podríem parlar del... Escriu el diari Democràcia de Vilanova. Allà on va, ell escriu. Diguéssim, seria de la infanteria del noucentisme i Cubelles va tenir la sort de tenir-lo per bo i per dolent. Perquè, aviam, amb la mare de l'Adrià Cona, vaig parlar força sovint, ell va conèixer i ell és el que em va explicar l'anècdota que ells vivien allà al mas de l'Almirall, al corral de l'Almirall, i el seu pare es va fer mal al peu. I venia el Juncà cada dia a fer-li les cures. I li deia, és que jo, allà on jo hi soc, jo vull, en sèrio, vull participar. I vull manar, entre cometes. Jo soc el seu caràcter. I ell em deia que, hòstia, el considerava un bon metge, que va curar molt bé el seu pare. Hi ha gent, hi havia els dos bàndols. Passa que es va polaritzar, però com es va polaritzar la societat, va manar. Igual també la seva relació hauria estat molt més suau. T'he perdut ara. Sí, ara. Sí, hi ha hagut un petit microtall. Vale. Doncs, Xavier, el que deia, moltíssimes gràcies per haver-nos atensat la figura del doctor Juncà i per haver-nos de retruc també, doncs, clar, haver-nos apropat també com era aquesta Cubelles en aquests anys convulsos de la dictadura de Primo Rivera, la República i, finalment, doncs, aquest inici de la Guerra Civil. Moltíssimes gràcies i recordem-ho, un personatge prou interessant, prou valuós, prou doncs, intel·ligent com per haver merescut doncs, que fa 25 anys ja es publiqués aquesta obra dedicada a la seva vida i pensament. Pensa que l'he incorporat a la meva família. L'he incorporat als Maspons, al Francesc Maspons, els incorporats a la teva tesi doctoral. Hòstia, és molt al·lucinant ara parlant d'això, com quan segueixes, com agafes un síndrome d'Estocolm a vegades, hosti, com se't fa teu el personatge. És increïble. Que puc dir que per exemple, doncs, continuo mantenint el contacte amb els hereus del Maspont i que fa poca em van nomenar membre honorari de la família. Vull dir, tinc bona relació amb ells i em va dir que sí, que jo ja era un Maspons més. Vull dir que... Segurament saps més coses que els propis familiars.
Sí, això m'ho diuen sovint, això m'ho diuen sovint, que estàvem molt contents per això, perquè havíem pogut descobrir, coneixien la magnitud d'aquest familiar seu, però clar, que havíem pogut descobrir moltíssimes coses de les quals no en tenien cap coneixement. Com, per exemple, doncs, que tenien també estaven emparentats d'una manera llunyana, però que estaven emparentats, per exemple, amb la dona d'Estanislau Figueres, quan parlàvem, el president de la Primera República, i també amb en Serrano Suñer, vull dir, el cunyat de Franco, vull dir, que havien estat... políticament i per les dones havien estat vinculats amb aquestes nissagues. Doncs, Xavier Pons, el que deia, moltíssimes, moltíssimes gràcies i bé, doncs, recomanar a tothom que quan es pugui sortir de casa, quan es pugui consultar la biblioteca, doncs que també consultin aquell llibre d'en Xavier Pons, que tot i que haver passat ja 25 anys, doncs continua d'actualitat, de vigència, pel que refereix a la vida i obra d'en Remis i Xunca. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Olo, per aquest viatge a la història. Moltes gràcies. I bona Setmana Cultural a tothom. A reveure. Vinga, adéu.